Orphan el bruixot. Lluitant per trobar algú a qui estimar, però em sento sol i perdut. Trencant les barreres penso arribar, penso trobar-te a tu. Com una visió t'has presentat aquí, m'has captivat lentament, una aparició que envia el meu destí. Ets el meu pensament, i no ho entenc, el cor em batega saciat. Serà potser que en un moment tu m'has embruixat. Sembla que he trobat nova llibertat, les forces per oblidar tot el que he plorat. Sembla que podré estimar tan bé. Solitud vull fer-te fora, arriba ja l'hora en què sobreviuré i cantaré. Requi, vine aquí. En què penses, Orphan? En l'Azalea, oi que sí? Té, llença-la a l'aigua. Quina meravella! Com brilla, Són petxines de rei Mugai. De rei Mugai? Diuen que si algú mai en troba una de color vermell, pot demanar un desig i segur que es compleix. Que romàntic. Però aquí no n'hi ha cap de vermella. No, perquè són molt escasses. Jo no n'he vist mai cap de vermella. Mira que sóc ruc. És una llegenda, però pensava que... Mestre! Hem desxifrat el text de l'alfabet dels bruixots! La visió sagrada del passat. Abans de res, t'he de dir una cosa. Una part del text es va perdre quan es va vessar l'aigua del coneixement. Has de tenir present que només et podré llegir la part que he pogut desxifrar. N'hi haurà prou, Orphan. Tranquil. Endavant. Les 3 deesses representades a les estàtues que tinc aquí darrere simbolitzen les 3 grans virtuts de l'Stengin. Les 3 grans virtuts? L'espasa de Bartanders, sempre una cosa més. El braçalet de Noma Proces, allò que has de treure. I, finalment, el tercer llegat, el que sostenia a les mans l'estàtua destruïda, com aigua cristal·lina. Com aigua cristal·lina? És el primer cop que en sento parlar. Aquests 3 objectes, però originàriament no es feien servir per separat. Al contrari, tots 3 formaven un únic element. Un únic element? Sí, quan els 3 llegats de l'Stengin s'uneixin, manifestaran el veritable poder que viu adormit al seu interior. El veritable poder que des de sempre custodia el seu interior només s'alliberarà el dia que l'espasa estigui completa. Per tant, si aconsegueixo reunir els 3 llegats, podria salvar l'Azalea. Podria restituir-li el que havia estat el... El seu aspecte humà, sí. Requi. El teu collar és un objecte preciosíssim. Vigila que no el perdis, Sobretot. Tot i que ara ja fa molts anys que estudio l'Stengin, aquest és el primer cop que em trobo davant d'una cosa tan especial. L'espasa de Bartanders, el braçalet de Nomafroces i el tercer llegat. Digue'm què és. Stephanie! Em sap greu. La part perduda del text tenia a veure justament amb aquest objecte. Què dius?
Perdoni, mestre. Això ha passat per culpa de la meva inexperiència. No pot ser! Hi ha d'haver alguna cosa! Alguna cosa que ens pugui donar, com a mínim, un petit indici! Per desgràcia, no. No pot ser! Ara que hem arribat fins aquí! Magnífic! Té una força excepcional! Quan tinguem a la nostra disposició la força d'aquesta criatura immortal, podrem derrotar tothom. Aquell bruixot davant del monstre només serà un nen ploraner! Dius, Vulcan, aquest és el Bloody August. De debò et penses que en podríem fer el nostre aliat? I tant! Si l'ajudem per agrair-nos, ho farà tot el que li demanem. Mentre esperem el dia de la batalla decisiva, tu ocupa't d'ell. En quedes encarregat, entesos? Vulcan! Ara ja no hauré de témer res. Sóc l'Axels Volcà Vulcan, el dominador de tota la Terra! Un testimoni ens ha revelat aproximadament el lloc on s'oculta el Bloody August. Sembla que es troba al límit de les seves forces. És un moment propici per donar-li mort. Partiràs al davant d'un grup de soldats escollits de l'escola en direcció a l'indret recòndit on s'amaga. No, espereu-vos. En Childman no hi hauria d'anar. Aquestes paraules ens sobten. Per què dius això? Perquè en Childman no matarà el Bloody August. No aixecarà mai la mà contra la seva antiga alumna, l'Azalea. Aquest fet no m'influirà en absolut. Calla! Fins quan hi haurà l'ombra de l'Azalea al teu cor? Els cops que li infligeixis no tindran mai prou força per matar. Ho vols negar, potser? Sembla que els bruixots de la nostra escola són massa indulgents amb els seus antics alumnes. Mesura les teves paraules, Flameheart! Sí. Que això sigui veritat o no, no és el més important. La força d'en Childman en resulta necessària. I estic d'acord. Ara batre el Bloody August és una prioritat absoluta. Però... Ha quedat clar, doncs? M'hi nego. Per demostrar que la indulgència no m'ha durat mai. Voldria que ara ell mostrés les seves qualitats. I ara demano permís per retirar-me a la meva cambra. Espera't, quiet, Childman. Sembla que el mestre s'ha negat a anar-hi. No ho entenc. Últimament no entenc res del que fa. Sembla que sigui una persona completament diferent. Perfecte. Eliminaràs el Bloody August i conquistaràs amb les teves mans la glòria de la Torre de l'Ullal. Ves, fill meu. No és possible! La Creau fa tard! Màgic, l'has avisat? Li has dit que havíem de deixar l'illa? Sí, m'ha dit que faria una mica tard i que estiguéssim tranquils, mestre. Ara mateix la vaig...